Mireu que n'és d'alegre aquesta vila, sempre nimbat té el rostre de claror. El fons reposa d'una vall tranquil·la i té les galtes fresques de verdor. I té els carrers oberts i assolellats, les cases clares i polides, el passar davant seu perfumats del maig constant que esclata a les eixides. El riu que hi passa en fa dos trossos vells, duen al seu si de cent fons el riure clar. Té cada font una ombra i 100 ocells, i cada ocell 100 branques per cantar. És la vila tot llum, tota alegria, la vila de les hortes i els jardins. Al matí el sol i l'olor de febreria, i a la posta l'enjoia de rubins. L'any de partida, no em censureu, no, me mireu en dolces aigües, nit de preniment, cansa el bar, nocturna so, em plau que els nominics estès m'acaronin el rostre i facin lluir meu ondulada i roja cavaller. No em jutgeu, no, per ser vella, exquisida i fràgil, extremadament femenina, i posseïus margarits, que sedueixen fins al llindar del desverri. Ja ho sé, tinc l'autoestima molt alta. Sota l'arbre de la plaça, tota la flor del jovent, enllançant mans i mirades, van saltant joiosament. Amb la fe del cor posada, tots els vells també han dansat, els acords de la sardana, que sota aqueix arbre sagrat. Mirant l'arbre de la plaça, les muntanyes van formant una sardana gloriosa per la vila exuberant. Recordant a Santiago Rossinyol. De jovenet, que tinc a la retina la imatge d'en Santiago Rossinyol, quan pels indrets d'Arbúcies s'encamina buscant l'exuberància del seu sol. I pinta la bellesa tendra i fina en els jardins sublims de Can Badés, posant el cor a les flors que il·lumina, si en hortències, lliris o rosers. Ha passat temps, retinc en la memòria el personatge que s'ha fet història, compartint ferros vells en quelcom viu, que ha viscut en un món de fantasia i que ha enlairat, amb serraire ironia, la gràcia d'un fotisme incisiu. El cabell blanc de Sant Jordi. Sant Jordi té un cabell blanc, que incansablement galopa. Porta febres incessants, una promesa l'agrupa. Fa un granit d'inquietud. Prop de cada poble en passa i exalta el desig perdut i de dur la transalassa. Demà i la primavera, demà tres oceans, demà mar i muntanyes, demà l'hivern sencer, vindré i faré pujada, vindré i tu no hi seràs, seré un grapat de lletres que no saps pronunciar, vindré amb l'abecedari i passaràs de llarg. Demà portes tancades, demà i llençols bruts, vindré amb l'ombra molt llarga, vindré i tu no hi seràs, demà me'n vaig de casa, demà l'haver encès, demà faré trens d'alba, em giro i ja no hi és. La veu del Montseny. La raça catalana és morta, exclama el Canigó. Què dius? Montseny respon. Mai fou tan viva, però ses mans no hauran d'enjar el glavi. Sedent de sang ni l'homicida llança, sinó les eines del treball feixuga, el timó de la nau i el de la reia. Mai tanta vinya engarglandar amb ses tolles, ses puigs assolellats, ni tantes messes. Ambients d'or abrigaren la planura. Mai a sos ports volaren tants navilis, com a orenetes a son niu portant-li, presents de tots los regnes de la terra, de trobadors novells tanta cantúria. Al castell. Com és que s'aguanta ja solitari? Com és que es demostra així tan esquiu? A dalt deixa com a de mal arribar-hi i enmig d'una selva senyor o captiu. Si els roures les queixen de tant arrelar-hi i li obren esquerdes dins seu fins al viu, els núvols s'amaguen son magre calvari i els vents se n'emporten bocins fins al riu. La pàtria. Adéu-siau, turons, per sempre adéu-siau. O serres desiguals que allien la pàtria mia, dels núvols i del cel lluny vols distingia, per lo repòs etern, per lo color més blau. Adéu tu, vell Montseny, que des de ton alt palau, com sempre vigilant cobert de boira i neu, guaites per un forat la tomba del jueu, i al mig del mar hi ment la marroquina nau. Del Montseny. Aquell encantament de cap al tard, allà en els plans més alts, al peu dels cims augustes, del color esmorteït de l'hora baixa, em reprèn i em redona la tristesa fecunda. Passa una àliga al cel,
que sembla que amb son vol l'espai s'eixampla i tot resta més buit i més quiet, quan s'ha perdut enllà, la fosca avança. A davant i al peu dels cims hi ha una casa abandonada. Entra la fosca per la porta oberta i sols troba el silenci, arrupit pels racons de les estades, i al bell mig del corral i al peu de les escales, fins a la llar del foc, Déu meu, allí el silenci. D'una terra, dos. M'alegrava d'anar sentint pel bosc el so de la destral del llenyataire, en la cremosa quietud de l'aire, regant de ruda i fum de llavors. Tu, llenyataire, com un déu abats, arbres de somni, de llegenda obscura, en l'aire màgic de les soledats, allà a l'estiu el ventijol murmura, la vella liba romanins fadats, i corre una aigua cristal·lina i dura. I tenia de les petites Déu. A mig camí de l'Alzinar, que dona a casa vostra, inesperada us vaig trobar cobricelat al rostre. Cobricelat d'alzines i de pin, una ombrera experta, per tal de que pogués veure més endins, en fer la descoberta. Per a la font sota l'ombrí, perpleja la falsia, la vaig senyalant al matí, roselles al migdia. Per tot d'una que rebé, passar l'hivern, la vida, tot el Montseny és un planter, una cançó florir. Veiem a globs aspres dins de burla, el meu poble i jo. Escoltàvem forts arguments del sabre, el meu poble i jo. Una tradició hem hagut d'entendre, el meu poble i jo. La mateixa sort ens uneix per sempre, el meu poble i jo. Senyor servidor, som indestriables, el meu poble i jo. Tenim la raó contra bords i lladres, el meu poble i jo. Salvàvem els molts de la nostra llengua, el meu poble i jo. A baixar graons de dol apreníem, el meu poble i jo. Davallats al pou, ens guardem a l'aire, el meu poble i jo. Ens alcem tots dos, en encesa espera, el meu poble i jo. Tot el teixir dels teus braços de fusta, un segle d'històries, arbúcies ha trenat. Tot el president, la porticada, plaça, que és claustre, festa i mercat. Diades d'alegria, de pau i de temor. I alçant al cel, les branques amatent. Ets el símbol del treball i de la llibertat.